¿Qué vos pasa? ¿Qué vos pasa? ¿Qué vos pasa, valencians? I el nostre país vol viure sense perdre la identitat. I era lliure i treballava el vell regne valencià. Però vingueren uns homes i mataren aquell camp. Nobles bisbes i juristes ens vengueren per un plat de llentilles a Castella i els seus costums castellans. Molt bones a totes i tots, què tal? Jo soc Rubén Terol, vocalista i animador del grup de La Terreta, projecte que estem ací presentant. I aquest, ací a la meva esquerra, és el meu company Eric Prats, baixista i cantant. Molt bones, estem ací per informar de què tracta el nostre espectacle, que és per a tots els públics, des dels més majors als més menuts, de la història de la música de València. Bé, doncs comentar-vos també, com bé ha dit Eric, presentem aquest concert dins d'un àmbit familiar, infantil, des dels més xicotius fins als més crescuders també, per a totes les edats. I ens enfoquem una mica a les arrels de la música valenciana, tal com Raimon, Paco Muñoz, i poquet a poquet anem avançant cap a la música ja més actual, que seria d'Obrint Pas, La Gossa Sorda i aquests grups que tant ens han marcat. No només donarem a conèixer aquests grups, sinó també farem cançons infantils com La Manta al Coll, Joan Petit, i farem participar als minuts en coreografies, jocs infantils i es farem tocar instruments també. Bé, i a més de tot el que ja hem presentat, ens agradaria recalcar també que volem introduir als més infantils la música tradicional valenciana, no? Xeres al baix, la muixeranga, la música festera, molts i cristians. A banda de tot això, ens agradaria presentar les famílies dels instruments, de cordo, de vent, amb jocs i música que sempre es fa molt més ameno. En definitiva, hem creat un espectacle per a que els xiquets es divertisquen i sobretot que aprenguen. I creiem que és molt interessant per a ensenyar-li la nostra música, la nostra llengua, la nostra cultura. Bé, i a banda de tot això que ja hem explicat, anem a introduir ara els membres de La Terreta. Així a la meva esquerra tenim a Iván López, a la guitarra. Hola, jo soc Iván López, guitarrista de La Terreta, i ací a la bateria tenim a l'Adri. Molt bon dia, valencians i valencianes. Jo soc Adrià Sánchez i estic ací a la bateria. Salutacions, jo soc Toni Salvador, dolçainer de La Terreta, i així sona el meu instrument. Anem a mostrar-vos una miqueta més amunt quin és el repertori que fem i per a demostrar això començarem amb el joc de La Manta al Coll i Les Cadiretes. I la xica per a mi, La Manta al Coll. I el cabasser, on anirem? I el postiguet, La Manta al Coll. I el cabasser. Com havíem dit abans, anem a fer un viatge per tots els diferents estils musicals que, com sabreu, són molts i molt variats. Bé, ska, rumba, música festera, folk, rock, pop, tenim moltíssims estils. Nosaltres anem a centrar-se, ara, següent tema que anem a fer, és música infantil versionada al rock and roll, perquè els més xicotets puguen gaudir i puguen conèixer el rock and roll i un poc d'on ve tota aquesta gresca. Maria! Vinga pa allà! Ara tot el món corrent cap allà! I cap a la dreta! I cap a l'esquerra! Després d'aquesta barbàrie d'energia i rock and roll, donarem pas a la música festera, que com sabeu és tradició, així en València, i terres valencianes. La desfilada moro. El poble valencià, la muixeranga, absolutament necessari, de la mà del nostre dolçainer Toni.
I a més, amics i amics, també passarem per el sector musical més actual, més modern, el sector musical de la mà de la gossa sorda, xarango, des d'allà els nostres veïns, i, per com no podria ser d'altra manera, obrim pas. Ja amb l'espurna de la història i avançant a pas valent i hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment. Viure sempre corrents avançant amb la serrella i van contra ben transportant sentit. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. I bé, abans d'acomiadar-nos, ens agradaria presentar-vos la cançó que hem fet els membres de La Terreta, que s'anomena La Terreta, evidentment. Moltes gràcies. Bon dia, bona nit, sona música de fons. Prepareu els instruments, prepareu els guitarrons. Sempre a punt per trobar, sempre a punt per descobrir. I una amiga, un amic, algú amb qui compartir. No patiu, no patiu, no patiu, que tornarem. I un abraç, amiguets, i que tot vos vagi bé. No patiu, no patiu, no patiu, que tornarem. Abraç i amiguetes i que tot vos vagi bé. I així ara hem de sortir, i així ara hem de partir, i així ara serem tots amics. Què? De La Terreta. Oh, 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 oh. Bé, doncs, fins ací arriba la nostra presentació. Grandíssim plaer introduir-vos tant com als membres com a el projecte en si, que és el que volem arribar a transmetre. I res més, sols dir que esperem veure-nos pronte damunt de l'escenari, a l'escola o on siga. Moltíssimes gràcies i fins aviat.